Bona tarda, soc na Montserrat Nadal de Tossa de Mar i vos vinc aquí a filmar a TV3 Simitomba. Bueno, de Tossa ja quasi tothom sabeu com se fa. Jo el faig una mica diferent. Mira, primer vos explicaré el fumet. El fumet és el següent. Poses oli en la cassola i tiro la ceba. Com està sofregida i tiro la tomata. Com està la tomata i passo tot el peix, aquest és de roca, aquest és allò de rap, i el faig normalment de congre i de rap. Però avui, com que no n'he trobat de congre, el faig de peix de roca. Ja veieu que he tallat els trossos de la rata, perquè a casa aquest plat la mare el feia. Com que te tinc de dir, jo anaven a les batudes i agafaven un peix que era una mica menjat. Llavors, aquest peix el reservava, tallava el tros bo i ho fregia i ho posava a l'armari. Com en tenia de 2 dies, tots els caps i totes les espines, feia el fumet d'aquesta manera que vos he explicat. Sofregia la ceba, després la tomata, després hi tirava tot el peix i després una branca de farigola, un trosset de romaní, ja veieu que no és gaire quantitat perquè només n'hem de fer per 4, un trosset de llorer, 2 branquetes de fonoll, una nyora i un parell d'alls picats, que ja també ho tenim aquí, veus? Tot això ho agafava i a dintre, i pam, i tirava l'aigua. Regular una cassola més grossa que aquesta perquè pogués bullir. Llavors hi tirava sofregit, hi tirava totes aquestes herbes i com començava a bullir, una bona picada d'avellanes, ametlles i 2 grans d'all i unes granetes de pebre negre. Llavors es començava a fer el simitomba. Es agafaven els trumfos, s'esberlaven, que és el que tinc aquí preparat, ja mireu. Veus així, no tallat, sinó esberlats, que és més bo els trumfos, esberlat. Ja està tot preparat, perquè aquí s'ha d'anar tot a pastilla. Bé, com tenim ja els trumfos preparats i tenim el peix a punt de fregir, posem oli a la paella, una pels trumfos, aquest oli, aquest s'atriba molt a poc, a casa faig en l'ampolla i es queda ple més aviat. Després aquí fregirem el peix. Ja ho tenim preparat. Ara ja anem a preparar el simitomba. Agafem els trumfos que són preparats, els posem a coure, que es fregeixin. I el peix l'enfarinem una mica. Tot, veieu que n'hi ha de roca, perquè a mi el simitomba sempre m'agrada en peix de roca. Per això vos dic que es congre, perquè es congre, de la meitat per amunt no hi ha ni una espina. I aquí el que necessitem en aquest simitomba és que no hi hagi espines, perquè no mengem un tall de rap, no, mengem un simitomba. I per menjar un simitomba, doncs, els talls de trumfo han de ser iguals que els talls de rap. Veus? Ho enfarinem, deixem aquells perquè ja tenim prou. Aquí hi ha els talls de rata, que substitueix el congre pel gust de la d'allò, veus? I ja estem. Ara ho agafem i ho posem a fregir. Veieu? No té cap secret un simitomba. L'única cosa que vol un simitomba és que ara el peix i els trumfos siguin cuits com ho poses a la cassola. Perquè com el simitomba es posa a la cassola, és un moment d'ajuntar-ho tot. Veus? Ara ja tenim també el peix. Com podeu veure, aquí ja tenim el peix i els trumfos preparats. Ara s'hi tiren un parell o 3 de suc de fumet. Sobretot que no quedi massa igalit, perquè el simitomba és més aviat un plat que és sec. Com ho tens ja tot, que es fumet
bulli un parell de minuts aquí amb el rap i els trumfos, es agafa l'all i oli, s'incorpora, veus? I després, com hi ha l'all i oli incorporat, sempre penseu guardant una mica, que hi ha gent que li agrada cru. Llavors es fa el següent, veieu? Ara ja està posat. Doncs llavors el semitombe és això, posar el peix i els trumfos que més o menys siguin de la mateixa mida. Llavors es agafa i es fa el que es diu el semitombe, veieu? Cim, es gira i tomba. Si vos sembla que hi ha poc all i oli, en agafeu una mica més, li torneu a posar i com ha arrencat el bull just, però arrencar el bull que es diu, veieu com ara que ha arrencat el bull, doncs llavors es tapa el semitombe, es tanca el fogó i com el fogó és tancat ja teniu el semitombe a punt de menjar. És molt econòmic i vos agradarà molt. Tu ets el meu pa de cada dia. Tu ets el meu pa de cada dia. Quan me falta se me falla. Quan me faltes no